Matins avui com a convidat a l'entrevista del dia. Good morning, Mr. Salmon. Good morning. Hola, bon dia. Gràcies per venir. Thank you so much for coming. Okay. Vostès volen crear una televisió pròpia com TV3 per a Escòcia. Per què? Well, the new television station. Bé, doncs, la nova emissora de televisió a Escòcia és, de fet, una versió lingüística del gaèlic, que és el cèltic que parlem a Escòcia. Serà la BBC, coneguda, però BBC Alba, que és el nom d'Escòcia. Serà una emissora molt petita en comparació amb aquesta magnífica casa que teniu aquí. Acaba de començar, però la veritat és que funciona força bé. I és considerable, perquè té el doble de telespectadors que parlants de la llengua, o sigui que deu ser bo. I també tenim partit de futbol. Per cert, vostè va ser el partit del Barça espanyol de dissabte a la nit, no? Barça-Madrid, perdó. Doncs això no s'ha de dir a la gent d'Escòcia, perquè vaig venir especialment, no tan sols per entrevistar-me amb el senyor Montilla i el vicepresident, estic encantat de conèixer-los a tots, però vaig intentar que els horaris em quadressin per veure també el partit de Barcelona a Madrid. I m'ho vaig passar molt bé i va guanyar el Barça, per tant, estic encantat. I, malauradament, els partits escocesos no han arribat a la Champions League, o sigui que a partir d'ara em faré del Barça per a la Champions League, precisament perquè el Barça, els entrenaments abans de la temporada els van fer a Escòcia. O sigui que deu ser gairebé una formalitat. Si t'has preparat a Escòcia, ho guanyes segur. Tornem a la televisió, perquè vostè explica que tenen ara un canal en gaèlic format per la BBC i que es diu BBC Alba. De tota manera, una cosa és que hi hagi un canal que vostès puguin considerar més o menys proper, i una altra cosa és poder disposar d'una televisió pròpia, com a vostè i el seu partit els agradaria disposar. Però vostès no tenen competències per crear això. Vostès esperen que, si aconsegueixen el sí a la independència, això ho facin, ho puguin fer? I tant. De fet, la radiodifusió o la difusió en general és una de les competències que ve des de Londres, des de Westminster, i ens agradaria, a curt termini, si pot ser ràpid, veure que podem també influir en els mitjans de comunicació. I tenim una comissió precisament sobre aquest tema amb persones amb una gran experiència, escocesos i també d'arreu, que ens ho han recomanat i que aconsellen no tan sols tenir un canal lingüístic en gaèlic, sinó també un en anglès, un en escots, per a tota Escòcia, en les diferents llengües que es parlen, i que nosaltres programaríem. Evidentment, farem el necessari per parlar de notícies, d'afers polítics, com feu aquí, magníficament. O sigui que ens agradaria comptar amb això, amb aquesta influència de control sobre els mitjans de comunicació, perquè, evidentment, parla al públic. Senyor Salmon, vostè i el seu partit, l'SNP, que va guanyar les eleccions, encara que només per un marge d'un escó als laboristes i, per tant, estan governant en minoria, mantenen que fa 300 anys que ningú no pregunta als escocesos què volen ser. I per això vostè proposa el 2010 per traslladar aquesta pregunta i per que decideixin si volen ser independents. Quina seria exactament, a dia d'avui, la possible pregunta i què contesta vostè als unionistes que li diuen que no volen ni que es faci aquesta pregunta, o com a mínim que es matisi la pregunta? Jo crec que el partit unionista, la veritat és que faria malament de no voler aquesta mena de consulta popular. També poden, evidentment, defendre la posició en contra de la independència, però no preguntar-los, no decidir que el poble decideixi des d'un referèndum seria una poca saltada, perquè independentment de l'opinió que tinguin a favor o en contra de la independència, hi ha una gran majoria del poble que volen formar part d'aquesta consulta, volen tenir el dret a poder decidir. Per tant, la meva opinió és que sigui el poble qui decideixi i confiem que siguin ells qui determinin exactament quin serà el seu futur. Això és el que jo vull fer el 2010. Evidentment, també tenim, doncs, nosaltres, que som el partit, en aquest cas, majoritari, encara que siguem en minoria, amb el partit dels Verds i un diputat independentista, però hem de convèncer-los perquè es faci el referèndum. Espero que sí. Espero que puguem trobar els arguments perquè sigui possible. De tota manera, la relació entre el seu govern i el govern de Londres és una relació bàsicament centrada també en la confiança mútua. Londres li diu, bé, si vostè vol preguntar, pregunti,
però la decisió final l'ha de prendre el Parlament de Westminster. Si els escocesos diguessin endavant a la independència, vostè creu que Westminster diria no? No, I don't. I mean, doncs no, crec que no. El meu partit i Escòcia, doncs, de vegades les polítiques són diferents a les que tenen el govern des de Westminster. Per exemple, nosaltres vam estar en contra de la guerra d'Iraq, mentre que el Parlament a Westminster va estar a favor i va donar el seu suport. Per tant, de vegades les nostres polítiques són molt diferents respecte a diferents temes, però tampoc no tenim un desacord sobre el dret d'Escòcia a decidir sobre el seu propi futur. El govern de Londres està en contra, evidentment, de la independència escocesa i faran tot el que puguin per aturar aquest procés. Però, en general, el que han acceptat és que Escòcia té el dret de decidir si vol ser independent, si és així que ho pensa el poble. Per tant, tot i que tenim diferències en polítiques i sobre tants altres temes, aquesta discrepància de que Escòcia és una nació i com a nació té dret a determinar el nostre propi futur, no. Aquest futur per on passaria? Vostès, per exemple, continuarien formant part, en el supòsit que guanyés la independència d'Escòcia, de la Commonwealth, vostès voldrien continuar vinculats a la Unió Europea, però vostès saben que podria haver-hi alguns estats membres de la Unió Europea que vetessin el seu accés. Totes les nacions són interdependents, totes depenen les unes de les altres, és una obvietat, no tan sols en el món modern actual, fa segles que és així, i encara més ara, en l'actualitat. Però dins d'aquesta interdependència, d'aquesta unitat, també és útil, jo diria que és gairebé cabdal per als països petits i sobretot per les nacions petites, comptar amb la màxima flexibilitat i autonomia. Per tant, volem independència, però dins d'aquest context europeu més ampli. I, evidentment, també tenim altres relacions que van més enllà d'Europa. Vostè ha esmentat la Commonwealth, que és una organització molt important de gairebé 70 països, com també l'Índia i altres països, i tenim grans relacions amb ells. Però aquesta idea que tenim de la independència és ser independents dins de la Unió Europea i també conservar les nostres relacions enllà de la Commonwealth. Per exemple, la continuació de la monarquia, doncs hi estem a favor, perquè la reina d'Anglaterra també és la reina dels escocesos, i d'Austràlia, i de Canadà, i de Nova Zelanda, i de molts altres països. O sigui que nosaltres veiem que es pot defensar aquesta unió social, però sempre en un país independent dins d'aquest marc, amb la possibilitat també d'influir en la seva vida cultural, econòmica, social. Això és molt important, sobretot en l'actualitat, amb aquests temps financers tan complicats, tenir el màxim grau d'autonomia econòmica. Aquí volia anar a parar. En quina mesura la crisi econòmica pot facilitar o pot aturar la voluntat d'independència dels escocesos? Bé, jo crec que la reacció immediata davant d'una tempesta financera és donar més suport al govern central, perquè davant d'una crisi la gent el que sol fer és donar el seu escalf al govern, perquè es troba en una crisi. Però després d'uns quants mesos, i ara comencem a avançar cap a aquesta època, la gent es comença a qüestionar per què s'ha generat la crisi, qui era el responsable, què s'hauria pogut fer, no estaria millor comptar amb un nivell nacional, escocès, tenir una capacitat de contrarrestar aquestes eventualitats i ajudar el poble. Nosaltres tenim competències, o voldríem tenir competències sobre ingressos, fiscalitat, economia, dins d'un entorn monetari de l'Europa, de l'euro. La veritat és que seria tota una fortalesa per al poble escocès. En l'actualitat, com sap vostè, ens estem enfonsant. Gairebé la nostra moneda està a la par amb l'euro. I la raó és molt complexa, perquè estem dins d'un entorn financer internacional i fins i tot per la lliura esterlina, una moneda forta, mantenir aquesta independència és difícil. Competències fiscals, d'ingressos, de tributació, dins d'un entorn més ampli, seria una eina molt positiva de cara al 2009.